Passen 7 minuts de les 12 en punt del migdia, seguim en directe al magazín i no, d'avorrits no són gens els llibres. Ens ho demostra cada 15 dies la Lea Ardanuy des de la Biblioteca Montserrat Roig. Lea, molt bon dia. Bon dia. I tal, com estem? Bé, és que hem sentit una falca just abans de començar, per aquells que no... I deia això, et semblen avorrits els llibres? Sí, els programes que parlen de llibres? Joli. Tenim un programa que es diu Carta Blanca, no? Sí. Que fa difusió de llibres que valen molt la pena, però que també aquí ho fem, eh? Sí. Consti en acte. Haurem de fer una falca nostra. Sí. Home, estaria bé. Mira, veus? Doncs sí, avui comencem també, nosaltres també parlem d'activitats de la biblioteca i coses relacionades amb la cultura que s'hi mou per allà. I avui comencem una mica, simplement recordant que aquesta setmana estem en plena setmana de les jornades de salut mental, les primeres jornades que realitzem a la biblioteca. Sí, que per cert, com està anant? Molt bé, sí, hem fet ja un parell o tres d'activitats i la veritat és que el públic està responent. A veure, sempre, evidentment, doncs, podria venir més encara. Però escolta'm, que també és una cosa que s'està engegant i és un tema, l'Alzheimer, que no és fàcil. Però sí, recordar-vos això. Avui tenim un col·loqui molt interessant, a més relacionat amb llibres, per això també dic, us acabo de destacar una mica per si algú està sentint. La Paula Vidal, escriptora i autora del llibre Inversemblant, avui debatrà amb l'Olga Puig, una psicòloga, sobre la relació dels joves amb els familiars afectats per la malaltia, i així com de la literatura i la creació com a eines per acompanyar-nos en els moments vitals. Ella ha escrit aquest llibre i que té relació amb tot el tema de l'Alzheimer, llavors s'esperarà una miqueta en aquest col·loqui que es diu Viure't, escriure't i recordar-te, a les 7 a la biblioteca. Molt bé. I demà també seguim, la setmana que ve també tenim bastantes xerrades al voltant de l'Alzheimer i el seu impacte en el cuidador, en l'entorn del cuidador, també sobre més temes de recursos per a les persones afectades, que ho farà la treballadora social Judit Lera, un taller de reminiscència i finalment acabarem la setmana que ve divendres amb un cinefòrum amb la pel·lícula El Padre, tal com vaig recomanar ara fa 15 dies. I res, això, doncs que esteu tots convidats i que esperem que sigui interessant i vingueu. I això és tot una mica del tema activitats. També vam fer una activitat l'altre dia que... També a vegades ja sabeu que m'agrada parlar de coses que ja hem fet, però una mica perquè també se sàpiga, no?, el que es mou per la biblioteca. Dimarts vam tenir una sessió, que va ser la primera del curs, del Club de Lectura Familiar, que el fa la Judit Navarro, i es deia Vet aquí una forma, i allà doncs, ens va presentar una mica doncs, un àlbum il·lustrat de Leo Leoni, i vam treballar a través d'un taller als infants el tema de que els personatges poden ser, no han de ser perquè sempre persones o animals, sinó que també poden ser formes. Un protagonista pot ser una forma i aleshores doncs, a través de retallar formes i crear-les amb uns papers doncs, van crear les seves explicacions, les seves històries. I res, que és una sessió del Club de Lectura Familiar que fem mensualment i el mes que ve, tot era per dir que el mes que ve, el mes vinent, el dedicarem a l'àlbum il·lustrat, que en si aquestes sessions ja l'àlbum il·lustrat és un protagonista. Però el dedicarem a l'àlbum il·lustrat perquè el novembre, si no ho sabeu, se celebra la Setmana de l'Àlbum Il·lustrat a Barcelona amb un munt d'activitats molt interessants. Podeu posar Setmana de l'Àlbum Il·lustrat a Google i trobareu. També per animar-vos a si voleu anar a altres biblioteques o a molts centres de Barcelona on es realitzaran aquestes activitats en caps de setmana també. Són molt interessants. I a la biblioteca doncs, hem fet un tastet, farem un tastet, doncs dedicarem l'aparador, farem recomanacions, jo en parlaré aquí, a la ràdio, per tenir recomanacions d'àlbums, i la Judita farà la sessió del Club de Lectura Familiar dedicat a això, que serà el 5 de novembre, si no m'equivoco, no falta tant. I animar-nos a venir, perquè és molt interessant, és un club que es fa de nens de 3 a 5 anys amb les seves famílies, i al final també és per aportar eines i recursos als familiars, perquè a vegades ens venen i no saben ben bé com apropar la literatura, la lectura als seus infants. I aleshores, al final, te n'adones que no és tan complicat i que tots una mica també hem passat per aquí i aportar-nos i ajudar-nos entre tots. Simplement. I avui us porto una mostra... Bueno, us parlo d'una mostra que tenim a la biblioteca, però sobretot us parlaré d'un projecte que m'ha semblat molt interessant doncs, explicar-lo, perquè al final és un tema que ens tocarà o ens toca a molta gent. Mireu, sense més preàmbuls, aquesta setmana se celebra la Setmana contra la Soledat No Desitjada. Això és del 14 al 20 d'octubre. És un projecte de l'Obra Social de Sant Joan de Déu
que des de la xarxa de biblioteques ens adherim a aquesta campanya per sensibilitzar la societat i mobilitzar la comunitat a través doncs, de moltes activitats que promouen la connexió, l'acompanyament amb racons de lectures. Això es fa a més de 60 biblioteques. I també ja a nivell virtual tenim un aparador de recomanacions a la biblioteca virtual, que sempre us recomano, i a la biblioteca digital, que és aquesta plataforma de llibres digitals que us podeu descarregar als vostres iPads, e-books i mòbils i ordinadors. I aleshores el que hem fet a la biblioteca és fer una petita mostra de llibres al voltant del tema i comentar-vos això. Doncs el projecte és aquesta anomenada soledat no desitjada, és un problema global vinculat al procés de modernitat i l'individualisme que afecta cada cop més les societats modernes, sobretot. A més s'ha accentuat molt amb la pandèmia de la Covid-19. I impacta en persones de totes les edats, que normalment això s'associa... Sí, la gent creu, s'associa a la gent gran. Gent gran, però... doncs justament es fa especial èmfasi entre els joves, sovint perquè doncs, tenen un... justament estan en un moment de canvi i aleshores doncs, a vegades no saben expressar ben bé el que els hi passa, però hi ha molta soledat entre el jovent. Algunes dades bastant... esfereïdores una mica, no? Diu 30 milions de persones se senten soles a Europa. O s'han sentit soles en algun moment. El 50% dels majors de 80 anys viu amb la sensació de soledat, per exemple, també. I després, fins i tot, una dada a nivell de feina, que això també és important, el 10% dels treballadors se senten sols a la feina. Clar, a la feina hi estem moltes hores, llavors és possible que no tinguis un ambient al teu voltant, doncs, ni que tinguis amics ni companys, i que també normativitzem això, perquè al final sembla que la feina vagis a fer amics i no té per què ser això. Doncs hi ha un 10% que s'hi sent sol i és una dada també important. A més, això, entre el que dèiem, entre els joves, aquesta soledat es relaciona amb la frustració davant de la transició de la vida adulta, la percepció de no assolir les expectatives socials d'aquesta etapa, com per exemple tenir feina, independència, parella estable, i a més això, l'ús de les xarxes socials doncs, augmenta moltíssim aquest sentiment, és el gran canvi potser amb les generacions anteriors que no teníem, perquè pots veure en qualsevol moment el que estan fent al teu voltant i tu no. En canvi, això, entre la gent gran, la soledat s'associa més a la manca de xarxes de suport i problemes de salut. Des d'aquí doncs, ens adherim a aquesta campanya que fa Sant Joan de Déu, l'obra social de Sant Joan de Déu, amb aquesta petita mostra on hi trobareu de tot tipus de llibres, que realment m'ha sorprès veure la gran quantitat de llibres on hi surt la soledat, no? És fins i tot protagonista en molts casos. Sí, sí. Un dels més emblemàtics, que clar, jo quan ho vaig veure dic, clar, és veritat, Robinson Crusoe, per exemple, l'obra de Robinson Crusoe, allà en una illa que es perd, doncs, clar, és la soledat, el gran protagonista. Després també tenim, per exemple, el còmic i després vam fer la pel·lícula que també el vaig recomanar pel tema de l'Alzheimer, Arrugues, no sé si us sona, el Paco Roca. Al final és la història una mica d'una gent gran que pateix la malaltia i que també tenen aquesta sensació de soledat, viuen en una residència i al final doncs, no tenen un dia a dia potser gent al teu voltant, o si més no, la malaltia també t'aïlla i et fa sentir aquest punt de soledat. Doncs són llibres que podreu trobar en aquesta mostra que hem preparat durant aquesta setmana. I acabo amb una frase, aquest trosset de la Sílvia Plath, que diu... Sí, hi ha alegria, plenitud i companyia, però la soledat de l'ànima en la seva atroç autoconsciència és horrible i aclaparadora. Doncs sí. Sí. I res, m'ha semblat bastant adient. I canviem de tema. Vinga, va. Una miqueta més alegre. Sí, perquè, escolta... Sí, és un tema que jo soc conscient, eh? Vull dir, dic, ostres, que el dius, no el dius, però és que és la realitat. Sí, i sobretot... Igual que se'n parla dels suïcidis... Exacte. Se n'ha de parlar. També si tu saps que hi ha moltíssima gent que li està passant això, doncs potser també tenim un punt, no?, de dir, bueno, és una cosa que és bastant habitual i cada cop ho serà més pel... Bueno, les famílies cada cop són més reduïdes. Ja no tenim allò de... 1.000 fills, 1.000 tiets, no. Cada cop és tot més petitó. Quants fills únics, a la mort dels pares, doncs es queden sols. Clar, llavors començarem a tenir... I noves famílies, que ara se separes o t'ajuntes amb... Doncs començarem a tenir noves realitats, no? Jo parlava l'altre dia, el Nadal, doncs potser serà més amb amics o amb veïns, o vés a saber. També està molt bé. Vull dir, està canviant la societat. I ara parlem això del que us deia de... En aquest cas és un premis, perquè suposo que hi ha... Una bona notícia. Sí, a més és una dona, ens encanta. El Premi Nobel de Literatura li han donat a l'escriptora sud-coreana Han Kang
i s'ha publicat aquests dies, i simplement feu un esment una miqueta de, per si no sabeu ben bé qui és. Això, aquests dies la Real Acadèmia Sueca de Ciències ha atorgat el Premi Nobel a aquesta escriptora per la seva intensa prosa poètica que afronta traumes històrics i exposa la fragilitat de la vida humana. L'acadèmia considera que l'obra de Han Kang es caracteritza per una doble exposició al sofriment, com un turment mental i físic, i també per les seves connexions amb el pensament oriental. De fet, Han Kang, doncs això, va néixer al 1970, és relativament jove, a Hwangju, que és al sud de Corea, però es va traslladar amb la seva família a Seul als 11 anys. Ell es va graduar en literatura coreana i, encara que va debutar com a poeta, es va fer coneguda abans que res com a narradora. El 94 va guanyar amb la seva narració Vela Roja el premi del diari seu Shinmun, i a partir d'aquell moment va començar a publicar ja diversos llibres amb narracions. Es va fer bastant coneguda el 2016, perquè va guanyar, juntament amb la seva traductora de l'anglès, la Deborah Smith, el premi Man Booker, que és un premi internacional molt, molt important, per la seva primera novel·la titulada La Vegetariana. Et sona, Vegetariana? Em sona, sí. Aquí es va publicar per una editorial que es diu Rata. L'editorial Rata. No em sona. L'editorial Rata, que ara se l'han menjat un gran... Com sempre passa, les editorials petites que destaquen, al final se les acaben menjant les grans editorials, però l'editorial Rata és brutal, perquè, a més, la paraula rata feia forma de rata. Era molt interessant i publicava coses molt diferents, com, per exemple, La Vegetariana. I és el retrat de l'aïllament d'una persona simplement per la senzilla decisió de no tornar a menjar carn. S'ambienta allà a Seul, al Seul contemporani, o sigui ara, i explica aquesta història de la Yeon-hee, és una mestressa de casa que té el somni de fer-se vegetariana. I aquesta decisió li porta una sèrie de conseqüències per ella i la seva família. Llavors desenvolupa, és molt interessant. I està, va editar-lo aquí a Espanya, a l'editorial Rata, la vegetariana. Doncs amb aquesta va guanyar aquest premi, es va fer molt coneguda, i després ja va seguir, que també la va publicar, em sembla, també Rata, la següent, una novel·la que es diu Blanc, i també van estar entre les candidates al mateix guardó, i després, finalment, Obra Humana, que va obtenir el premi Malaparte Itàlia. I segueix publicant, de fet, Han Kang, per això estem contents de que sigui una dona, a més, asiàtica, que a vegades també no s'oblida una miqueta més. Sí, sí. I això, i animar-vos des d'aquí a que llegiu alguna cosa. La Vegetariana, per exemple, és una molt bona novel·la que us podeu venir a buscar a la biblioteca, la tenim, i passar una estona curiosa amb aquesta història d'aquesta mestressa de casa que va decidir fer-se vegetariana, que a priori tu penses, bueno, i què? Però ara està, doncs... ara està molt, molt... No, ara és més normal, no? I tot i així encara reben bastantes brometes i tot. Però clar, potser aquesta està publicada el 2016, en el seu moment i allà no sabem ben bé com va caure això. Molt bé. I fins aquí, que ens sapigueu... Ens apuntem la recomanació. Que no pot ser que si sentiu la secció no sapigueu que ja ha sortit el Premi Nobel, llavors ho havíem de comentar. Les teníem exposades a la biblioteca i no en queda cap. Vull dir, també és el que té, a vegades, això... Fas una mostra i et desapareixen. Per això tenim enveja de les llibreries, a vegades, a la biblioteca, perquè allà tenen molts exemplars i no els hi passa això. A nosaltres ens passa, a vegades. Fem una mostra i de cop i volta, fiup, ja no queda res. Però bé, i ara avui canviant de tema i ja per acabar la secció d'avui amb les recomanacions... Canviant de tema i no. Sí, perquè al final ho he pogut lligar. És que a mi m'agrada molt fer aquestes... Xiung! Ja ho veureu. Les recomanacions d'avui, doncs, havíem pensat que ja que va haver-hi una efemèride aquest dilluns passat, bastant interessant, i que nosaltres havíem celebrat també a la biblioteca molts anys, explicar-vos-ho i també recomanar això. Es tracta del Dia de les Escriptores. No sé si això es coneix molt. No gaire. No es coneix molt. Entre les biblioteques ens ho coneixem, però... Però és cert que passa bastant desapercebut, perquè a més tampoc és un dia en concret. El Dia de les Escriptores és una celebració de caràcter anual, es fa cada any, i es convoca el dilluns més pròxim a la data del 15 d'octubre. Què dius? Doncs fes-lo el 15 d'octubre. No, el dilluns més pròxim a la data, o sigui, clar, dilluns això, 14 aquest any. Això no ajuda a recordar aquesta data. No. I aleshores és una commemoració que es fa a partir de la data de la mort de l'escriptora Santa Teresa de Jesús, i és una iniciativa que va fer la Biblioteca Nacional d'Espanya, o sigui, és una cosa nacional d'aquí, per recuperar el llegat de les dones escriptores, fer visible el seu treball en la literatura i combatre la discriminació que han sofert al llarg de la història. I aleshores, doncs, per aquest motiu, jo avui us porto recomanacions escrites per dones, que tracten sobre la família, la feina, la parella, la solitud,
l'amistat, el fracàs, reconeixement, rebel·lia, maternitat, tot el món que envolta les dones des de la perspectiva de les escriptores, que reflecteixen l'esdevenir de la condició femenina. Són novel·les mirall, és a dir, a través de les seves pàgines, veiem com transcorren les nostres pròpies vides, i amb la mirada posada en els altres per construir un món doncs, més equitatiu. I també amb aquest motiu per reivindicar els valors femenins en una societat que imposa molt la competitivitat i l'individualisme, com dèiem, per això la soledat també, i com a condició sine qua non pel progrés. No? Hem de produir. I això a vegades no casa amb el nostre dia a dia. A més a més, això, com us deia, com que aprofitant que hem parlat de la Setmana de la Soledat, m'ha acabat quedant recomanacions de dones, que molt interessants, totes les he llegit, que també parlen una mica de soledat. Dic, ostres, això sí que no m'ho esperava. Després ja ho he acabat buscant, però amb un parell que vaig agafar al principi dic, si la soledat hi apareix molt, potser per això, perquè les dones doncs, tenen aquesta cosa d'explicar una miqueta més el que ens passa, el que ens passa per dins. Començarem amb una escriptora que ens encanta, la Natalia Ginzburg, amb el llibre Querido Miguel. En aquest cas està publicat per Acantilado i la traducció és molt bona, de la Carmen Martín Gaite, al castellà. És una escriptora italiana, per qui no la conegui, nascuda a Palerm, a Sicília, el 14 de juliol del 1916. I va morir a Roma el 1991. I aleshores, ella és una escriptora molt premiada, que va explorar en la seva obra les relacions familiars, sobretot, la política dels anys del feixisme, i els anys posteriors a la Segona Guerra Mundial, que ella va viure, malauradament, així com també molt tema filosòfic. Va ser autora de novel·les, de relats breus, assaigs, i va rebre el premi Strega i Baguta. La Natalia Ginzburg ens ha arribat en els últims anys molt perquè se l'ha començat a publicar en la nostra llengua, bàsicament. Per exemple, ara no em sortirà el nom, Club Editor, perdó, ha publicat molta cosa seva, Acantilado també, i aleshores és com que ens ha arribat ara com, oh, és nova, no és nova, va morir fa molts anys, però no ens havia arribat, justament perquè, a més, literatura italiana està aquí al costat, però doncs no estava tant a l'ordre del dia. I és molt interessant perquè la manera que té el tema familiar, les relacions, és molt bona. En aquest cas, el Querido Miguel el que fa és torna a retratar de forma magistral la condició humana amb una novel·la epistolar, és a dir, tot són cartes. A Miguel, no? Sí, però i a priori potser dius, ai, cartes... Clar, cartes de tots, de molta gent. Llavors vas sabent, clar, abans la gent es relacionava per carta. Sí, cert. Doncs aleshores, aquesta novel·la, que els personatges es relacionen entre ells amb cartes i vas veient el que els hi passa, inclou molta ironia, humor i, sobretot, molta nostàlgia. És una història senzilla, aparentment, amb molt més contingut del que sembla, on el protagonista principal és la soledat, el que dèiem, i el buit que ens deixa. De fet, una de les frases del llibre també deia, diu, se acostumbra uno a todo cuando ya nos hemos quedado sin nada. És una mica... Sembla molt depriment, però no. Però està molt bé. En aquest llibre el que li passa és que el Miguel abandona la família i marxa, i aleshores és els personatges que han girat al seu voltant es relacionen entre ells sense la presència del Miguel, que és com si fos. Per això es diu Querido Miguel, perquè també li envien les cartes amb ell. Querido Miguel. Llavors comença tiqui-tiqui-tiqui-tiqui. I la veritat és que està molt bé. A més, també per fer-te una imatge de com era a Itàlia, en aquest cas és una zona rural, al 1970 o així, més o menys, em sembla que està... També fa això de que no... Sí, 1970. Aquestes estan datades. És que ella ha fet alguna novel·la en què no estava datat, però en aquest cas sí. I aleshores et fas molt la idea i es visualitza moltíssim. Té una manera d'escriure visualitzes molt el que està passant. I fins aquí això, aquesta novel·la recomanadíssima, o qualsevol de la Natalia Ginzburg. També. Seguim amb una escriptora que també últimament publica moltíssim, aquesta està viva, més actual, la Maggie O'Farrell. En aquest cas, ella va néixer a Irlanda del Nord, el 1972, ha guanyat molts premis també, entre ells el premi Betty Trask, el Costa Nobel, el Women's Prize Fiction, el National Book Critics Circle Award, i de fet és una autora ja bastant supervendes dintre del món literari. Cada vegada que ve a Barcelona, que a vegades ha vingut a fer una xerrada, s'omple al CCCB o biblioteques que ha vingut, i és una passada. I d'ella us recomanem justament una que potser no és tan la més coneguda, que és l'estranya desaparició d'Esme Lennox, que també ha passat
una cosa curiosa com amb la Ginsburg. Es va conèixer la Maggie O'Farrell per un altre dels seus llibres i aleshores, quan ja es va fer bastant famós aquí, se li van publicar obres que ja havia publicat anteriorment en anglès, es van publicar en castellà i en català. I aleshores, aquesta és una d'elles. Aquesta és una d'elles, és a dir, la majoria de gent ha llegit aquesta, després d'altres més contemporànies, i aquesta és de les més antigues. I està molt bé l'argument, una miqueta perquè us feu la idea. Diu, un dia, mentre s'ocupa de la seva petita botiga de roba de segona mà, l'Iris Lockhart rep una notícia sorprenent. Resulta que una germana de la seva àvia, de qui no havia sentit a parlar mai, està a punt de sortir de l'hospital psiquiàtric on ha passat gran part de la seva vida. Aleshores, l'àvia de l'Iris sempre havia dit que era filla única, però els documents proven que no hi ha cap error i que l'Esme Lennox és la seva tia àvia. L'informe mèdic considera que és una dona sana, inofensiva, però no deixa de ser una desconeguda per la protagonista, la Iris. I, clar, ella vol descobrir quin secret amaga i què ha passat, no? Perquè mai la seva família li ha parlat d'aquesta tieta. Uh-huh. Aleshores, com ja és habitual, la Maggie O'Farrell juga amb l'estructura de la novel·la, sempre ens fa parar. Primer no entens què està fent, després tot encaixa, és com un puzzle, amb tres veus narratives, en aquest cas, i amb salts al temps, endavant, endarrere. I, doncs això, tres veus, tres silencis, tres pensaments, de tres dones de la mateixa família, però tot en èpoques diferents. I, finalment, es descobreix aquesta història sobre vides entrellaçades, oportunitats perdudes, incomprensió, soledat, molt de soledat, injustícia, traïció... És una gran crítica a les convencions socials d'una època en què era més important el que diran, clar, que no pas la llibertat de l'individu, i sobretot si era una dona. I, en definitiva, això, un retrat d'una societat molt tancada, asfixiant i estreta, sobretot per les dones, i sobretot per les dones que eren diferents, i així faig entre cometes, per això, per les dones en què potser no volien seguir les normes... Sortien de les normes. Doncs, passaven coses sorprenents que avui en dia ens posaríem les mans al cap, però que abans es feien amb una impunitat absoluta. L'estranya desaparició d'Esme Lennox, de la Maggie O'Farrell, també molt recomanat, i a més escriptora, per això que fèiem avui. Perfecte. Com anem? Bueno, justa, sempre anem justos. D'aquella manera. Ai, bueno, doncs va, fem una més, aquesta ens la podem guardar. Vinga, va. Les lleialtats, també potser no heu sentit a parlar, s'ha llegit bastant en algun club de lectura que hem tingut a la biblioteca. A més, si no us fixeu, tenim Irlanda del Nord, Itàlia i això, França. Les lleialtats de Delphine de Vigan és una obra impactant de l'escriptora francesa Delphine de Vigan. Retrata les ferides de la societat actual, és una novel·la fosca i lluminosa a la vegada, amb quatre veus narratives també. Sobre les lleialtats cap a un mateix, cap a la societat, és una obra sobre els secrets destructius, les lleialtats enganyoses que s'amaguen darrere de les portes tancades quan els adults estan perduts i la canalla doncs, no està prou protegida. La història és, hi ha quatre protagonistes, en Teo, que és un adolescent que es troba dividit entre uns pares que estan molt enfrontats, el seu amic Matis, la seva mestra, l'Helene, que tampoc va tenir una infància fàcil, i que sospita que alguna cosa no va bé a casa del Teo, i vol ajudar-lo, justament. I just quan el Matis necessita més l'amic, la seva mare, l'assassí, la mare, pateix un daltabaix en descobrir una cosa terrible a l'ordinador del seu marit. Aleshores, tota aquesta gent està barrejada, amb dos adolescents, la mestra, la mare, i les lleialtats segueix el destí d'aquests quatre personatges en un moment molt crucial per tots, i quan encara tenen aquell punt de triar entre sortir-se'n o cremar-se les ales, no? És allò, tens el destí al davant i tu tries com te n'en surts tot això. I, de fet, ell, en algun moment del llibre, defineix això de les lleialtats, que és el títol, com, diu, els llaços invisibles que ens lliguen als altres, les promeses que hem murmurat i que no sabem les repercussions que tenen, deutes que allotgem en el replex de la memòria. Les lleialtats és això. Aquests llaços que a vegades et lliguen a algú, encara que tu no vulguis. Sí, sí. I que fan que la teva vida tiri cap a un cantó o cap a un altre. Molt, molt, molt. És dels que es llegeix amb allò, es devoren, perquè vols saber què passarà. De fet, no és gaire... Tots són bastant primets dintre del cap. Molt recomanable, també. Molt bé. Què, deixem aquí? Sap greu, eh? Un amor. No, aquest el farem un altre dia. Sí? Sí, segur? Sí, sí. Sí, món rural, un amor, de Sara Mesa. Un altre dia us el recomano perquè també està molt bé. Fantàstic. Doncs, Alear de Nui, des de la Biblioteca Montserrat Roig, com sempre, moltíssimes gràcies. A vosaltres, que tingueu bona setmana. Igualment.